Ara fa uns mesos que una trentena de persones que tenen més de 60 anys del Centre de Promoció de l'Autonomia Personal Can Clar de Llucmajor gaudeixen quinzenalment d'aquesta activitat en Cans. Se treballa el fet de fer activitats amb equip, la interacció amb l'animal que dona a tenir un diàleg, com vos he dit, que els cans no jutgen, pues, també és un ambient molt positiu i molt agradable, i sempre cercam espais també oberts, que no sempre és estar de dins d'un espai tancat. Millorar les habilitats comunicatives, treballar la participació social i promoure la feina en equip són algunes de les activitats que es treballen, però no les úniques. Molt guapa. Jo m'agrada molt els cans. N'he tingut molts i mira, ha vingut en jo i encara està en jo, i no diu res. I m'encanta tot el que mos ensenya, primer perquè no mos facin mal. M'entretiene, me levanto por la mañana, ya sé que ya tengo actividad y antes no tenía ninguna, todo el día en casa aburrida. Un pla pilot que en breu s'estendrà a altres centres de l'illa. Ja és implementar-lo a les altres llars. De fet, després de Sant Antoni ja serà una realitat també a la llar de Manacor. La iniciativa forma part del projecte d'intervenció assistida per a persones autònomes, engegat des de Limes. Mira.